esperanzas de recuperación, no muy pronunciadas, pero esperanzas de recuperación es muy importante. El passat 5 de novembre, els pressupostos pel 2014 van entrar al Parlament. Davant del fet que els pressupostos no són més que la plasmació de com les elites distribueixen les diferents partides per tal de seguir mantenint els seus beneficis i els seus privilegis, comença la campanya Aturem els pressupostos, desobeint Juntes Podem. Juntes Podem és una coordinadora de col·lectius, entitats, assemblees sectorials i gent anònima que conflueixen per tal de denunciar les injustícies provocades pel capitalisme i a través de la desobediència intentar fer front als atacs econòmics i institucionals dels polítics, empresaris i tecnòcrates. La llista d'injustícies és molt llarga per la societat catalana. La campanya per aturar els pressupostos ha engegat el dimarts 19 de novembre amb una roda de premsa davant de la casa del conseller d'Economia Mas-Colell i un escratge, ja que el dia 20 hi ha ple al Parlament per fer les esmenes a la totalitat. Durant aquesta setmana i fins al 4 de desembre serà el moment de dur a terme accions descentralitzades, xerrades, escratges, actes públics i qualsevol iniciativa per tal d'informar el màxim de gent i difondre alhora la manifestació que tindrà lloc el proper 4 de desembre a les 6 de la tarda davant de Foment del Treball. La campanya Aturem els pressupostos, desobeint Juntes Podem, només ha començat. Seguirem informant.